secretari d'Estratègia i Coordinació, director general de Recerca, amigues i amics. Avui celebrem la tercera jornada de recerca a l'Institut Català de la Salut. D'alguna manera, aquesta jornada, saben vostès, que es van instituir a iniciativa dels directors científics i de la direcció científica de l'Institut Català de la Salut, i tenen com a objectiu bàsicament establir un punt de trobada entre tots nosaltres. Un punt de trobada en el qual puguem sobretot compartir i conèixer les experiències i el treball que estem fent des dels diferents instituts. I així el programa se'ns divideix en diversos blocs. En primer lloc, unes ponències de cada un dels instituts. Jo crec que l'any vinent l'estructura ja serà diferent, perquè veig que encara hi ha a l'Institut de Viladecans, o en tot cas saben vostès que la idea sigui que el proper any siguin els instituts cerques, els directors dels instituts cerques, els que d'alguna manera travin o facin l'eix d'aquesta jornada. En tot cas, es tracta d'una situació transitòria. Saben vostès que algunes d'aquestes fundacions, per mandat i per acord de govern, doncs s'estan integrant en els diferents instituts. En segon lloc i segon bloc, doncs, com cada any, aquest any amb una novetat, fem les trajectòries, els millors perfils investigadors. Fins ara, doncs, es donava un sol premi. Aquest any comencem donant un premi per l'activitat de recerca, diguem-ne, en l'àmbit hospitalari, però hem volgut discriminar positivament l'atenció primària. Aquest any també donem un premi a la millor trajectòria investigadora en atenció primària. I d'altra banda, finalment, com a element també nuclear de la jornada, tenim una taula rodona que aquest any la dediquem a recerca, desenvolupament i innovació, i com financem la innovació, com la financem des de Catalunya, com la financem des de l'Estat, com la financem des d'Europa, i també tindrem una ponència de la indústria i com la indústria pot col·laborar en aquest finançament. Són moments dolços per la recerca a Catalunya, per la trajectòria que es porta. Aquesta és una activitat molt nuclear i molt potent de l'Institut Català de la Salut. Comença a donar molt bons resultats l'aliança estratègica amb les diferents universitats. Fa 15 dies o fa 10 dies vaig tindre l'honor i el goig de veure com a Madrid, doncs, molts dels nostres hospitals o dels nostres instituts es beneficiaven precisament de projectes de campus d'excel·lència. En aquest cas, doncs, tant BioHub, però també amb altres universitats. Això té una potència extraordinària. Estem pràcticament deixant llest el model cerca, i en tot cas només cal contemplar els resultats i la trajectòria d'aquests resultats per veure que jo crec que estem en un bon camí, no? Sense més, i ens anirem veient al llarg de tota la jornada, té la paraula el senyor Joan Roca, director general de recerca. Jo que agrair al doctor Enric Argelaguer, director gerent de l'ICS, doncs el fet de, i el doctor Miguel Gómez, el fet de que ens hagin convidat amb aquesta sessió d'obertura de la tercera jornada de recerca de l'ICS, qual, bueno, ens felicito per la continuïtat a la tercera o a l'avançuda, el qual vol dir que si es fa a la tercera el camí ja està obert.
que sigui un espai de trobada per compartir el que el doctor Argelagués em deia abans, no? Des de les meves competències, que són la gestió i la coordinació de la recerca del sistema, haig de dir i expressar doncs, el magnífic encaix que tenim doncs, amb el Departament de Salut, en el qual, com vostès ja saben, la salut per una banda i l'alimentació, agricultura per una altra, són els pesos forts en quant a recerca i innovació, en el segon cas la innovació pot ser més orientada en l'àmbit de l'alimentació i l'àmbit agroalimentari, les potències de Catalunya. En l'aspecte de que durant molts anys han estat els camps en els quals s'han apostat estratègicament per fer-los créixer i despuntar, i realment doncs, ens hem de congratular que en l'àmbit de les ciències biomèdiques, de la salut, de la biomedicina, de les biociències, Catalunya és un referent a nivell europeu i un clar referent. Tot això es veu enfortit pels resultats que tenim d'impacte, faré una referència també amb unes xifres, no? De l'impacte de les publicacions científiques en l'àmbit de les ciències, de la biomedicina, per dir-ho en general, i específicament doncs, amb alguns desagregats que els hi comentaré després. El que havia preparat una mica per explicar-los és primer com els deia, la dimensió de la recerca biomèdica a Catalunya és avui per avui molt important. Ja s'encorre en una tradició que ha evolucionat cap a una de les àrees més reeixides en el nostre país. D'acord amb això, el darrer document de política científica del govern català, que és el Pla de Recerca i Innovació 2010-2013, que vostès segur que coneixen i ja disposen d'ell, li otorga en aquest àmbit de la biomedicina un paper molt rellevant. Concretament, saben vostès que el Pla de Recerca i Innovació s'ha orientat cap a uns focus específics i significar que un dels focus específics on es prioritza la recerca pels propers anys és amb la prevenció i la cura per a la salut de les persones, que òbviament comporta un elevat impacte amb la recerca en aquest camp. O sigui que el pla de recerca fa menció específica d'aquest àmbit, no? Concretament, llegeixo un paràgraf, diu: estratègies de prevenció i cura efectives que situïn les persones com a agent proactiu responsable de la seva salut mental i física en tot el seu cicle vital i que incorporin els avenços científics i tecnològics mitjançant una recerca translacional de qualitat en tots els nivells assistencials. Això és un mandat, podem dir, de caire polític, perquè durant 4 anys, i segur que continuarà, perquè realment quan una cosa funciona el que has de fer és donar-li suport perquè encara es consolidi més, aquest serà un dels reptes que Catalunya ha d'enfrontar-se, no perquè no estigui ben abastit, sinó per anar molt més lluny i per avançar en aquesta direcció. Tot això s'apoya en darreres dades d'indicadors científics, en aquest cas provinent de les bases de dades Scopus i facilitades pel grup CIMAGO, mostren que Catalunya, en el seu conjunt, està tenint un comportament destacat en el desenvolupament de la recerca. Globalment, la producció científica catalana indexada ha estat l'any 2008 de 14.918 documents, i de fet Catalunya mostra un patró de publicació científica típic de països occidentals, el qual es caracteritza perquè la medicina clínica i la biomedicina són les àrees predominants. I cal dir també que estem en una dinàmica creixent, mentre que altres països europeus desenvolupats del nostre entorn mostren en alguns casos creixements negatius de producció científica, i això no passa en el cas de Catalunya. Això és un fet diferencial que penso que ens ha d'estimular. En el període 2003-2008, les àrees biomèdiques a Catalunya han publicat, els passo unes referències numèriques perquè també situen des d'un punt de vista quantitatiu el nivell en el qual ens estem movent, el següent nombre de documents indexats. En l'àmbit general de medicina, 17.491, bioquímica, genètica i biologia molecular, 8.150, immunologia i microbiologia, 2.388, farmacologia, toxicologia i farmacocinètica i productes i àmbit farmacèutic, 1.224 de medicaments, neurociències, 1.162, psicologia, més de 500, infermeria, això també és molt important, 325, professionals de la salut, 225 i dentista, que està separat en aquest cas, 129. També significa que en l'àmbit acadèmic, a més dels centres de recerca, sents grups de recerca reconeguts, els que vostès potser coneixen com SGRs, que són unes convocatòries que des de la Direcció General de Recerca fem per reconèixer i després, si és possible, amb
un tram determinat perquè no hi ha prou recursos, estimular des d'un punt de vista econòmic a través d'unes aportacions de funcionament per aquests grups durant 4 anys més de 1.300 grups de recerca reconeguts. Molts d'ells, jo diria que el 20% o 30% relacionats en l'àmbit de la biomedicina. L'any passat es va fer una convocatòria i es va fer un total, un ajut total de 37 milions d'euros per 4 anys. Són les disponibilitats que tenim a l'abast, però que realment poden ajudar a que durant 4 anys uns grups tinguin uns ingressos garantits, perquè això és són unes aportacions plurianals que en funció de les bases de la convocatòria, els grups que hi apliquen i presenten una memòria de qualitat i uns projectes determinats se'ls lliuren. No? Dintre d'aquests 1.300 grups n'hi ha molts de l'àmbit de les biociències, de la biomedicina. Pel que fa a l'execució de la recerca, a Catalunya hi ha diferents institucions que tenen un paper molt actiu. Avui m'agradaria posar en relleu els centres CERCA del sistema de centres de recerca públics de la Generalitat de Catalunya, als quals el doctor Gelagués ja ha fet referència, que treballen amb diverses biomèdiques. Segons un indicador anomenat impacte normalitzat, conegut per les sigles IN, que vostès segur que coneixen, que consisteix en sumar el nombre de cites d'un centre comparant-los amb les cites de la producció mundial per un mateix període de temps i àrea temàtica, per al període 2003-2008, la qualitat de la producció científica d'alguns centres cerques de l'àmbit de la salut, n'hi ha agafat uns i he espigolat alguns, no he fet una feina de búsqueda extensa, ha estat comprès entre 1,30 i 2,60. Els casos que he agafat, els centres que he agafat, són el Centre de Recerca en Epidemiologia Ambiental, el Centre de Medicina Regenerativa de Barcelona, l'IDIBAPS, el Centre de Regulació Genòmica, l'Institut Català de Ciències Cardiovasculars, la Fundació, l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona, l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya, estan tots situats en un interval d'1,30-2,60. Què vol dir això? Un IN, que és aquest indicador, igual a 1, suposa un nivell d'impacte igual a la mitjana mundial per un determinat període i àrea temàtica. El nivell del Centre Cerca de Catalunya en biomedicina és destacable i complementa la bona trajectòria dels hospitals i les universitats i són molt rellevants. Tal com ha dit abans, procedint a la incorporació dels instituts de recerca, instituts d'investigació biosanitària, al sistema de centres de la Generalitat, els centres de recerca CERCA, en aquests moments ja n'hi ha 5 o 6 que ja estan incorporats i s'està procedint de l'adaptació de la resta al sistema de gestió. Això comporta, primer de tot, un sistema de funcionament homogeni, el poder compartir economia d'escala, el que hi ha una institució que s'ha creat recentment, que és la institució CERCA, i CERCA, potser hauran vist aquest logo alguna vegada, que és com una gran gestoria del sistema, que el que fa és que tothom que estigui acollit a dintre d'aquest sistema de treball disposi, com si diguéssim, d'unes economies d'escala, d'un sistema facilitador, d'una projecció, de compartir la projecció internacional, de poder aplicar a convocatòries específiques que a través de l'Agència de Gestió de la Recerca, que es diu Talència, que també hem reformat darrerament durant aquest mandat, es puguin accedir a convocatòries específiques pels instituts i pels centres que estiguin a dintre de tot aquest sistema. Jo el que encoratjo és que la transformació aquesta es vagi fent amb la intensitat amb què ja s'ha vingut fent fins ara. Per nosaltres, que acollim els investigadors i els centres de recerca del sistema, estem desitjosos que els centres que queden de l'àmbit de salut s'hi incorporin, perquè tot això farà molt més fàcil i més eficaç el sistema de governança i el sistema de poder accedir a convocatòries competitives, el disposar de sistemes comuns de transferència de coneixement de l'àmbit de la biomedicina en el sector privat, perquè a nivell competitiu disposin de recursos externs, i jo apunto a Europa, jo els encoratjo que anem a Europa perquè l'Estat no ens proveirà més recursos dels que ja tenim.